La dgaia hauria de ser el darrer refugi dels menors catalans. Però en comptes de ser un organisme transparent i al servei dels interessos de qui prové d'entorns familiars tòxics o abusius, ha esdevingut l'enllaç improvisat entre els estrangers que volen estafar el sistema i els partits woke, que necessiten fotografiar-se al costat d'immigrants pretesament desvalguts per afiançar el relat bonista que prediquen. Mentre abocaven temps i recursos il·limitats a alimentar a qui ja té pares al Marroc, deixaven indefensos els catalans que custodiaven. Algunes menors que suposadament vostès havien de protegir d'entorns familiars desestructurats van patir violacions i van ser prostituïdes sota la seva tutela. Estaven massa enfeinats regalant paguetes als menes com per adonar-se dels abusos a què eren sotmesos els menors tutelats del país? Centenars de milions d'euros desviats, contractes d'emergència sense tenir en compte el principi de pública concurrència, subvencions atorgades sense que s'acreditessin els paràmetres per obtenir-les, externalització del sistema de protecció sense garanties. Negligència rere negligència, sense que Junts, Esquerra o el PSC hi posessin fi. Es rellevaven en el poder, però també en la irresponsabilitat, l'apatia i la deixadesa. Han obviat durant dècades el seu deure de supervisió, i no parlem de persones o expedients concrets d'una fundació en particular, no. Parlem d'un model polític que ha convertit una institució pensada per protegir infants en una estructura burocràtica desbordada, incapaç de garantir els drets dels menors tutelats. Ho admet la pròpia comissió. La manca de responsabilitat, organització i fiscalització han acabat perjudicant i de manera severa els usuaris del propi servei. Han permès que milers de menors, i no tant menors procedents del nord d'Àfrica, col·lapsessin un organisme que havia de donar cobertura als nens vulnerables del país. La permissivitat i connivència amb el fenomen immigratori que han tingut Junts, Esquerra i el PSC, la seva incapacitat de reclamar l'expulsió immediata d'aquests il·legals ha fet que cada cop n'arribin més i xuclin amb astúcia les places i recursos reservats als catalans víctimes de desatenció o de maltractament familiar. Per voler fer d'ONG amb els diners públics han condemnat els nostres menors vulnerables a conviure i competir amb qui ja té pares, país i monarques que se n'haurien de fer càrrec. I davant aquest allau que vostès mateixos han atiat, quina ha estat la reacció? Externalitzar el servei, que se n'ocupi un altre. Han derivat la seva responsabilitat a empreses privades i del tercer sector, sense reforçar mai els mecanismes d'inspecció, control i seguiment. Se n'han desentès, abandonant els nostres menors a entitats woke que ni els han tutelat ni els han protegit. I aquí és on entren en joc els informes de la Sindicatura de Comptes, que detecten deficiències greus en el sistema de control intern i en els mecanismes de supervisió. Poden excusar-se 1001 vegades dient que la situació era extraordinària, perquè tots sabem que si era extraordinària era precisament gràcies a les polítiques proimmigracionistes que tots vostès defensen. Junts, Esquerra i PSC van crear el problema i Junts, Esquerra i PSC van ser incapaços de gestionar-lo. Centres sobreocupats, equips educatius insuficients, ràtios desbordades, atenció individualitzada inexistent, un autèntic desastre. I com respon o reacciona el govern Illa? Un canvi de nom i un canvi de consellera. No un canvi de polítiques, de model, de rumb, de paradigma. No, un rentat de cara i prou. Es va crear una comissió i tot per investigar l'abast del desori que hi ha dins el departament. S'hi han dedicat innombrables hores, informes, declaracions, i només ha servit per una cosa. Hem descobert que a Catalunya, com més anys governes, menys responsable ets del que s'esdevé en l'exercici del càrrec. Malgrat que aquí asseguts hi tenim els autèntics responsables d'aquest escàndol, ningú sembla disposat a entomar un mea culpa ni a donar la raó als qui fa temps que denunciem la inviabilitat de l'actual model migratori.
No tenen ni idea de com gestionar la Direcció General d'Atenció a la Infància i a l'Adolescència, o com vulguin dir-ne ara. Però en fer l'orni i crear comissions d'investigació estèrils, en això no hi ha qui els guanyi. Aquest dictamen retornarà la tranquil·litat o la pau a les noies que han estat violades i prostituïdes sota la seva tutela? Es recuperaran els milions d'euros dels nostres impostos que s'han regalat a fundacions privades o extutelats que van entrar il·legalment al país? No, al contrari. Han servit perquè condonin el deute a qui va beneficiar-se indegudament de recursos públics. No només no resolen, ni reverteixen, ni investiguen res, sinó que aprofiten qualsevol avinentesa per tapar-se un xic més les vergonyes. Votarem en contra d'aquest dictamen perquè no volem ser partíceps d'aquest frau a la ciutadania.